Molt bé, nois i noies, de nou aquí. Anem a fer un altre exercici, vale? Seria l'últim que us encarregaré per a aquestes dues primeres setmanes en principi d'aïllament o d'aquesta situació excepcional, val? En aquest cas treballarem les simetries, d'acord? Farem dos tipus de simetries. Simetria axial, vale? Que es basa en un eix, o fer una simetria al voltant d'un eix, és com fer una còpia al voltant d'un eix, i una simetria central. Aquí perdoneu el gazapo, aquest que he tingut. S'ha anat cap a una altra banda, però és la simetria central, que en aquest cas es basa en un centre. D'acord? Necessitem un centre per reproduir la imatge. En aquest cas la imatge surt com reflectida en un mirall, i en aquest cas és una miqueta més estrany perquè es reflecteix com cap a baix i com cap a la dreta. Vale? Perquè la posició aquesta és com cap a baix i com cap a l'altra banda. Ja ho veureu. Aleshores necessitem regles, caire cartabó, necessitarem fer paral·leles, el compàs i el llapis, com sempre. Val? Doncs vinga, comencem, que no s'allargui molt el vídeo. El primer que farem és amb l'escaire o el cartabó, val? Farem un angle de 90 graus amb algun dels vèrtexs de la figura. Per exemple, així, d'acord? I cap a l'eix, així. 90 graus amb l'eix i que passi per algun dels vèrtexs, així. No és necessari que passi pel vèrtex, però bueno, així ja aprofito una de les línies. I allargarem cap a l'altra banda. Penseu que ha de sortir com un reflex, per tant, la distància que hi hagi d'aquí a aquí, com a mínim, hauria d'estar aquí també. Una cosa així. Val? El següent que farem serà fer paral·leles amb aquesta línia. Veiem que no em surti de l'enquadrament, aquí. Paral·leles amb aquesta línia que passin per tots els vèrtexs. Col·loquem els estris, aguantem i vinga, som-hi. Aquí trobem un dels vèrtexs, doncs. Línia. Pugem una miqueta més, tenim una altra. Una altra línia. Aquest d'aquí, una altra línia. I finalment, aquest d'aquí, una altra línia. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5 paral·leles, polígon de 5 costats, 5 línies. Molt bé. Doncs ara, amb el compàs, el que farem és traslladar aquesta distància d'aquí a aquí cap a l'altra banda. Com que ha de ser un reflex, m'interessa que estigui a la mateixa distància, no? Doncs això és el que farem. Per fer-ho més ràpid, punxarem aquí al centre. En lloc d'agafar la distància així i copiar-la, que són 2 passos, és més fàcil si l'agafem del centre directament, obro el compàs fins a la mida, giro i faig la marca. Vale? Així amb totes. Aquesta d'aquí seria més o menys la mateixa, però una miqueta menys. Seria la línia de baix, que aquí m'han quedat molt juntetes, és la línia de baix. Després pugem una miqueta, obrim el compàs fins a la de l'extrem, fem una marca, en aquest cas és sobre la línia superior. Ara pugem una miqueta més. Aquest no em dona. Aquí tenim l'opció de dominar una miqueta això, val? De manera que puguem fer les mides més petites. Fem la marca aquesta i ara tornem a col·locar això mitjanament bé. Obrim perquè ens doni l'últim vèrtex. He tacat una miqueta el dibuix, però bueno. Val. Ara, un cop tenim les 5 mides traslladades, torno a centrar una miqueta cap aquí, l'únic que ens queda ja és unir les diferents marques. Agafem el regle i en ordre, val? Ens anem fixant on anem a parar, per exemple, d'aquesta línia, aquest punt, que és aquest d'aquí, anem a parar en aquesta punteta, no? Doncs seria d'aquí a aquí. Era la línia de baix, no la superior, per tant, així. Vale, un cop estic en aquesta punta, on vaig a parar? Vaig a parar aquí baix, per tant, és aquesta. D'aquí vaig en aquesta, segueixo la línia i seria aquesta marca. Després d'aquesta vaig a dalt de tot.
que seria aquesta marca, i d'aquí doncs, baixaríem fins a la primera. Val? Ja veieu, és un reflex perfecte de la figura. Val, en el cas de la simetria central, en aquest cas amb el regle ja podem fer, no cal tant escala i cartabó. El que faríem seria, des de cada vèrtex, si passant pel centre, tirem una línia. Seria des d'aquí, una línia passant pel centre. Vale? Igual, llarga, que ens sobri un altre punt. I això ho estic apretant molt, val? Ja sabeu que ho he de fer molt més fluix que jo. Aquestes dues queden bastant juntetes, val? Han quedat gairebé solapades, però aquí, no sé si podeu apreciar-ho, aquí baix, vale? Aquí se separen, no és la mateixa línia, d'acord? Després hem d'anar en compte amb això. Després des d'aquí i finalment des d'aquí. Val. I ara, igual que abans, agafem el compàs i sobre cada línia anem fent una marca a la distància des del centre fins al vèrtex corresponent. En aquest cas, aquí comença més a la dreta de l'altra, per tant, aquí a baix serà més a l'esquerra. És a dir que si agafo aquesta distància, hauré de fer-ho sobre la línia de l'esquerra. Des del centre fins aquí, sobre la línia de la dreta, des del centre fins a aquesta és la que passa pel damunt. Si us ajusteu la marca més cap a la línia que ens farà falta després, vale? i no creuem sobre dues, ens anirà millor després per saber ordenar els punts. I finalment, aquesta aquí no hi ha problema perquè està a sobre. Vale? Faríem una marca a la distància corresponent de cada un dels vèrtexs a l'altra banda del reflex. I ara doncs, hem d'anar en compte i anar unint. Val? Començarem per aquesta, per exemple, que és la més clara. D'aquí hem d'anar per dalt fins a aquesta, que hem dit que era la de l'esquerra, per tant, aquesta d'aquí. D'aquí hem de pujar fins aquí dalt. Per tant, aniríem fins a aquesta marca d'aquí. D'aquí veníem fins en aquesta, seguim la línia, seria aquesta marca. Una cosa així. Després baixem fins a aquesta d'aquí. Molt bé, i finalment tanquem la figura. Val? Aleshores, fixeu-vos el que ha passat. La forma és la mateixa, l'únic que s'ha reflectit cap a baix, veieu que la punta ha quedat a baix de tot, i a més, s'ha reflectit també així, de manera que la punta que estava aquí passa a estar a la banda exactament contrària. Però les mides són exactament les mateixes, la figura és la mateixa. Si jo agafés aquesta figura i la girés així, completament, em donaria que quedaria just al damunt de l'original. Doncs escolliu dues figures de 5-6 costats, les que vosaltres vulgueu, i feu una simetria axial i una simetria central, tal com us he explicat. Doncs espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo. Fins ara!